al final moriran quatre d'ells que ningú anava a veure, que ningú mai ha vist. Aplaudim herois, insultem escàpols, inventem teories. ¿Qué més vols? Han de estar activos vuestros canales de sonido. Jesús. ¿Se me oye? No sé què ens queixem, si no ens acabarem. Les cançons i els poemots dels abnegats creadors. Però si molts n'heu de currar i us paguen per aguantar nens de merda i insectes cans. A flu virus is named for its point of origin. The Shanghai flu, the Hong Kong flu, the Russian flu. Westchester. So it could be Russian flu? Certainly. I never did trust Gorbachev. Yo no tengo la culpa de que usted no tenga estudios y se haya tenido que meter a la policía. No ni apretan. Al final morirán cuatro babes. Que ningú anava a dure. Que ningú mai ha vist. Aplaudim herois. Insulteu escapots. Inventen teories. Que més vols? Aplaudim herois, soltem escàpols, inventem teories, però què més vols? And you are the shining part. Gràcies pel teu amor fidel.